Venim fent cada any una agenda d'activitats, cada any més completa, perquè intentem que totes les entitats, associacions, grups, tot el que faci algo al voltant del Nadal ens ho comunique i ho incloguem, perquè al final és una oferta de ciutat, no és una oferta de l'Ajuntament en qüestió de Nadal. Enguany s'han incorporat coses tan òbvies que deberien d'haver estat incorporades i que ningú ha caigut en el compte, però enguany sí, com per exemple la Cuna del Messias, que és el teatre que fan les Salesies del Centre de tota la vida, que és molt d'ací del coll, que no ho tenen en altres llocs i que és una cosa per promocionar i per tindre-la en compte. Com sempre, n'hi ha concerts, l'Orquestra Simfònica també farà un concert del dia 22 en el Teatre Calderón, exposicions...